He vist unes roses d'un vermell pujat, d'un vermell negrós, d'un vermell morat. Penjaven gronxant-se del mur en jardí. Ningú les pot eure, no es poden collir. Sol les roses lliures de la servitud, sol les roses franques no paguen tribut. Ni de baix abasten ni de dalt estan, el gipó o el gerro no se'n gaudiran. Brillar el sol veure-les des de lluny la gent, donaran la flaire de bon grat al vent. Més cap mà atrevida les apomarà, ni a l'anada humana les mostigarà. No com les flors altres són d'aquí a l'espol, són lliures, són pures, són del vent i el sol. Passaran la vida gronxant-se i rient, i abrosades se les emportarà el vent.